Bé, hem acabat l'estada de pretemporada que ens ha portat en primer lloc a Manchester, on com sempre hem gaudit d'unes condicions de treball excel·lents. A part, hem pogut jugar partits de pretemporada que servien per la posada a punt de l'equip. I en segon lloc, ens hem arribat a l'Índia, on hem tingut una experiència increïble, on creiem que l'equip ha donat un pas endavant, ha fet dos grans partits, s'han portat al torneig, per tant, tenim una valoració positiva i seguim caminant cap a la posta a punt. Bé, hem viscut una experiència a la Índia increïble, creiem que irrepetible. A nivell de club, l'atenció mediàtica, la rebuda que han tingut la gent d'aquí a nosaltres ha sigut molt, molt i molt bona. Els nostres jugadors són coneguts i són ídols per la gent d'aquí. Ens han tractat de 10, creiem que hem contribuït amb la Lliga a portar el futbol en aquest país i que es pugui veure la Lliga. I creiem que són accions que ens venen molt bé. Els jugadors han tingut convivències amb nanos d'aquí, amb gent d'aquí molt positives i, per tant, agrair la Lliga que hagi confiat en nosaltres per portar-nos fins aquí i nosaltres també, per la nostra part, donar-nos les gràcies a l'equip que ha estat aquí de la Lliga, que ens ha donat totes les facilitats, ha tingut un tracte amb els jugadors i amb nosaltres excel·lent i, per tant, fem una valoració molt i molt positiva, esperant que la Lliga pugui comptar amb nosaltres en una altra vegada, que estarem disposats a afegir-nos en aquests projectes. Creiem que comencem una setmana important. Tornem a casa amb la tornada dels entrenaments a la Vinya i amb els partits que el club estarà i l'equip estarà a prop de casa. Primer tenim un partit a Sabadell, a prop de casa, i després tenim dissabte el nostre trofeig, on una vegada més, com l'any passat, ve un equip d'un nivell increïble, de primer nivell no només europeu sinó mundial, un equip ple de mundialistes que han participat en l'últim mundial de Rússia i creiem que és una experiència molt bona per a la nostra gent perquè vingui a l'estadi, empleni una vegada més a l'estadi, estigui amb l'equip, coneixi aquest nou equip, la forma que el nostre entrenador vol que jugui l'equip i que comencem una temporada ja estar junts i fer camí per una temporada il·lusionant, però a la vegada difícil i que entre tots hem de tirar endavant.